Bé, molt bones. Crec que hem fet un partit molt sòlid. Molt bona segona part, sobretot. Hem arribat als últims minuts amb el cap molt centrat i molt seriós, un partit molt seriós. Doncs amb moltes ganes, molta il·lusió i sobretot molta confiança amb l'equip, perquè al final doncs, tenim un molt bon grup i res, a seguir treballant.